Hola, soc Lucas i llegiré La perillosa casa horrible de Pablo Albo. Llegiré la pàgina 21. Dins la casa no, però un monstre més lleig que nosaltres trau el cap per la finestra cada dia a les 5:15. Té unes xicotet antenes de cabells al cap i obri la boca i mou el cap. És horrible. Espero que us hagi agradat. Adeu. Anem a llegir el llibre de L'amo de tot, de Vicent Marsa. Vivia en un castell que els seus pares havien comprat per molts milions. No us penseu que era humit, fosc o lleig. No, perquè com eren tan rics l'havien condicionat amb els aparells i comoditats més recents. Calefacció, aire condicionat, 4 ascensors, 23 sales de ball, garatges, sala de cinema particular. En fi, que l'havien convertit en un palau amb el sostre farcit d'antenes i totes les connexions possibles a la televisió per cable. Quan Oriol va néixer, els seus pares, sempre ocupadíssims per ser amos d'empreses informàtiques, van decidir que no li faltaria de res. Vaig a llegir un poema de Carmelina Sánchez Cutillas que es diu Aquesta és la meua confessió. He parit 4 fills, amb dolor i trencament de tota la meua carn. 4 grapars d'artèries que van pel món i estimaran un dia i tindran fills. He donat incansable una paraula, un somrís als homes oblidats. He sembrat de pins el riberal que fa de llindar a la sorra i la mar. I les meues mans guarden encara olors de xeixa i de verema i estan colrades per tots els vents de la terra. Perquè sóc una dona del poble i aquesta és la meua confessió. Per molts anys. Novembre, mes de tardor, que l'hivern ja ens anuncien. Els teus silencis són plens d'una música molt fina, que ens ressona al fons de cor com una canció petita i ens ajuda a fer-nos grans, sense gens de melàngia. Per molts anys, juliol. Aquest mes esclatant en desespera, així que un nuvolet li va al darrere, perquè per juliol tothom confia que tindrà sol a 12 cada dia. Comencem les vacances i també l'angúnia de saber què podem fer. On anirem al mar o a la muntanya? Qui guanyarà, la sorra o la cabanya? Bona vesprada, vaig a llegir La reina de les neus de Andersen. Hi havia una vegada un follet que era el mateix diable. Un dia estava de molt bon humor, perquè acabava de fer un mirall que tenia una propietat molt especial. Feia desaparèixer totes les coses bones i boniques que s'hi reflectien, i en canvi tot allò que era lleig i dolent semblava molt més gran i 1000 cops pitjor del que en realitat era. En aquest mirall, els paisatges més preciosos es transformaven en horribles muntanyes d'espinacs bullits i les persones més atractives semblaven monstres. Hola, soc Samuel i vaig a fer un contacontes. El conte es titula Fem la maleta. Marc i Andrea viatgen molt. Creuen deserts solitaris, exploren selves perilloses, naveguen per mars
desconeguts visiten països llunyans. Però la Camila no era sorda. En realitat, la causa de tant d'enrenou eren 10 criatures que no la deixaven respirar ni un segon. La Camila no gosava parlar amb el seu veí, el senyor Rius.